Ei, què passa, troneres? Avui us presento una novetat, un SDR nou online del EA5 Juliet Mike Yankee. Està situat a Oliva, a la comarca de la Safor, a València, al districte 5. Està en període de proves, està molt recent. Jo he pogut fer alguns testos per aquí. Us deixo per aquí un petit vídeo dels petits testos que he pogut fer des d'aquí a Vilanova i com anava entrant amb repetidors com l'R4 del Mont Bartolo i repetidors de Denia. 73 cordials. Us deixaré l'adreça a l'enllaç, o sigui, a baix a la descripció us deixaré l'enllaç perquè podeu entrar. Hola, prova test. Hola, prova test. Crida Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima. 3 Hotel Sierra Lima. Hola, prova test. Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima, des del repetidor de Mont Bartolo. Mont Bartolo, repetidor de Mont Bartolo, a través de l'SDR d'Oliva. Eco Alfa 5 Yankee Mike Yankee. Prova test SA3 Hotel Sierra Lima. Hola, R4 Mont Bartolo, crida Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima, EA3 Hotel Sierra Lima, Vilanova i la Geltrú. Hola, prova test. Hola, prova test. Crida Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima, EA3 Hotel Sierra Lima, prova test. Sierra, Sierra, ¿estás por aquí? 5 India, Sierra, Sierra, Bati, ¿estás por aquí? Hola, vamos a ver, Cura, Mallorca, recibes Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima. Hola, Cura, Mallorca, recibes Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima. Pues mira, no riu. Ja resulta, sí que rep Cura, Mallorca. Bona vesprada. Crida Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima a través del repetidor de Denia, EA3 Hotel Sierra Lima, prova test a través del SDR Eco Alfa 5 Juliet Mike Yankee, Oliva, la Safor.